a celebrar. La passada és boníssima. Boníssima, busca Arjona, ho contra Arjona, continua encara Arjona, continua encara Arjona, el xut, gol, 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 gol. Arjona busca novament a Juanto, aquesta és perillosa, aquesta és molt perillosa. És un 1 contra 1 de Juanto, continua encara Juanto, continua encara Juanto, ja és dins l'àrea, continua encara Juanto, prova de fer el xut, gol, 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 gol.